Ibargràcia, de veritat que sí. Bona nit, bona nit. Molt bona nit i benvinguts al Late Show amb Marc Giró. Que resulta que sóc jo. Avui mai millor dit. A vegades penso, Aida, no ets tu, no ets tu. Sí, segueixo sent jo. Bueno, aquesta setmana estem preocupadíssims perquè el TikToker, compte que això va seriosament, Eno Alaric, ha dit que aquesta primavera els extraterrestres envairan la Terra i concretament serà el 23 de març. Bueno, pel que sembla, sobreviurem molt pocs dels terrícoles perquè els extraterrestres arrasaran absolutament amb tot. Quedeu avisats. Vostè, senyora, també. Escolta'm, també et dic que de totes maneres és molt possible que quan arribin no s'hi trobin absolutament res, perquè el ritme que anem, a mitjans de març, el planeta, ja ens l'haurem carregat nosaltres mateixos pels nostres propis mitjans. Perquè, esclar, entre l'amenaça nuclear, el canvi climàtic, les superilles de la Colau i la llei del benestar animal, que no els permetrà menjar ratolins, els pobres extraterrestres, com els alienígenes no s'afanyin, faran l'anar pel venir. Sigui com sigui, anem a repassar coses del planeta Terra amb les que segur que els extraterrestres fliparan i que faran que, si tenien algun dubte en destruir-nos completament, es ratifiquin en el seu projecte. Els alienígenes fliparan amb les feministes que discuteixen amb les feministes per la llei trans. Fliparan amb els independentistes que discuteixen amb els altres independentistes per la independència de Catalunya. Fliparan amb els comunistes que posen mocions de censura a governs comunistes. Fliparan amb la classe obrera que va contra la pròpia classe obrera. Fliparan amb que Leonardo DiCaprio tingui una nova nòvia amb com la resta de les seves 400 que va tenir, les seves anteriors 400 nòvies, que tampoc havia nascut quan es va estrenar Titanic. Els extraterrestres al·lucinaran amb que les empreses ara vulguin integrar l'intel·ligència artificial, tot i que han estat incapaços d'integrar la intel·ligència natural, la intel·ligència davant, la intel·ligència normal. També fliparan que Rodalia sigui gratis només quan no funciona, o que Coldplay faci 4 concerts a Barcelona i que els 4 estiguin sold out. Però, escolta'm, sobretot, no es podran creure que Rocío Carrasco hagi vingut al Late Show gratis i que, a més, entengui el català. Els alienígenes al·lucinaran al saber que Harrison Ford pensa estrenar la 5a pel·lícula d'Indiana Jones i que, a més, el tio tindrà el papo de fer d'Indiana Jones. Però de què? De mòmia d'Indiana Jones? Bueno, escolta, fliparan amb que una dona presenti un late night a TV3 per fi, després de 400 segles de televisió. Però què passa? Què passa amb mi? Que no sóc prou dona per vosaltres? Ai, per favor, el món s'acaba, però comença el Late Show. Benvinguts! Para! Que puc fer de Titanic! Au! No, aquesta taula era servei de Titanic. No?